Amb un total de 84 llistes a municipis del Camp de Tarragona, el màxim de la seva història en unes eleccions municipals, Esquerra Republicana afronta els comicis d'aquest 26 de maig amb l'objectiu de ser la força més votada, més després d'unes passades eleccions generals que els van atorgar una victòria històrica al territori. Una força conjunta que han escenificat aquest dimecres els alcaldables dels principals municipis, alguns ja en funcions de govern en aquests darrers 4 anys, com els de Torredembarra, Montblanc o Valls, entre d'altres. Una tasca de govern que han qualificat de molt positiva per als municipis on s'ha pogut a terme i que farà que els votants renovin la confiança en la formació. Aquesta filosofia de mantenir el tarannà, de mantenir el projecte pel bé del poble, el seguirem mantenint, malgrat les pressions externes amb temes que a vegades no van més enllà del municipi, però que el municipi ha de saber superar per no enfrontar-se amb qüestions que són importants, però que les han de tractar al nivell que les han de tractar. Crec que en aquest moment és el moment de donar el tomb en el país, no tan sols en el rere país, sinó en el país en tota la seva extensió. Crec que quedarem de nou sorpresos dels resultats electorals a les municipals el pròxim dia 26. Uns governs que, per tal de repartir-los en els propers 4 anys, és més que possible, hagin de passar pel filtre de nous pactes de govern i amb la incògnita de si els republicans arribaran a acords amb un partit com el PSC, amb qui, tot i que han governat en municipis com Torredembarra o Cambrils, ha estat un dels impulsors de l'aplicació de l'article 155 a Catalunya. Una decisió que defensen es basarà en la realitat pròpia de cada municipi, més enllà del tema nacional. Crec que tots els que som aquí compartim la idea que ens asseurem a parlar amb tothom, que parlarem de projecte, que parlarem de futur i que parlarem del millor pels nostres ciutadans, conciutadans i veïns, més enllà de sigles i noms, que és crec el que l'important. Aquí no es tracta només d'una posició sobre el tema nacional, que també té el seu pes, evidentment, hi ha una posició sobre què s'ha fet. I per nosaltres el model de Ballesteros és un model sense rumb, un model basat en projectes megalòmens que han tingut un fracàs absolut. Actualment, els republicans ostenten 30 alcaldies al Camp de Tarragona, una xifra que esperen superar amb escreix el proper 15 de juny, quan es constitueixin els nous ajuntaments.